Si tens un iPhone, actualitza ara mateix. Apple acaba de llançar una actualització molt important per iPhones, iPads i Macs. Hi ha una vulnerabilitat anomenada BlastPast que has de conèixer. Aquesta vulnerabilitat s'utilitza bàsicament per instal·lar el programari espia Pegasus a dintre del teu dispositiu. El que realment preocupa d'aquesta vulnerabilitat és que no requereix cap interacció per part de l'usuari per ser instal·lada. Per sort, Apple ja ha emès una actualització per solucionar aquest problema. iOS 16.6.1. Així que et recomano que ara mateix vagis i actualitzis. I si ets una persona en risc, com per exemple un activista social, també et recomano que activis el mode aïllament o mode lockdown. Aquesta vulnerabilitat l'han descobert investigadors de Citizen Lab. Encara que no t'ho sembli, aquesta actualització és molt important. Actualitza ara mateix i segueix-me per més notícies i consells sobre tecnologia.